Cambrils compta amb una població escolar de 4.908 alumnes en edat escolar, dividits en 15 centres educatius. D'aquests, 1.469 cursen educació infantil, 1.680 educació primària, 1.098 educació secundària, 249 fan batxillerat i 412 cursen cicles formatius especialitzats. A Cambrils, però, l'educació va molt més enllà que tot això, perquè Cambrils és una ciutat educadora. Jo em dic Consol Sabater, tinc 65 anys i soc d'aquí del casal. Vinc a fer dibuix i pintura. Els dimecres només fem pintura i els divendres fem dibuix i pintura. La veritat és que ens ho passem molt bé perquè aprenem molt i ens ho passem pipa. I fem quadros i disfrutem quan estan acabats. Sempre m'havia agradat fer-ho i ara que tinc aquesta possibilitat, doncs aprofito i ho faig. L'educació i la formació permanent són factors clau en els processos de desenvolupament dels individus. És per això que a Cambrils l'educació és un procés continu d'aprenentatge i que no es deixa en mans tan sols de l'escola, dels mestres i del professorat. Tot l'entorn que ens envolta ens educa i ens forma com a persones. Rebem educació de forma continuada al llarg de la nostra vida i molt més enllà de la infància i l'adolescència. Ens eduquen les nostres famílies, les relacions amb els amics o amb els veïns. Encara que no ens n'adonem, també ens formem constantment formant part del teixit social i associatiu més proper o participant en festes i celebracions. Fins i tot ens eduquem al carrer anant a comprar o quan ens relacionem amb les persones. I és que educar-se és també aprendre a viure i conviure amb allò que tenim més a prop. Em dic Josep Maria, tinc 46 anys i formo part de la família Xerinola, del grup de teatre Xerinola, un dels que hi ha aquí al poble. Els motius principals del per què faig teatre és fomentar la relació entre les persones i l'altre, aportar el granet de sorra per potenciar una miqueta el que és la cultura en quant a teatre, poesia i altres activitats que fem dintre del grup. Tota la ciutat és un espai educatiu. Tots els espais, recursos i equipaments contribueixen a l'educació permanent de la ciutadania. A Cambrils això ho sabem i per això oferim una oferta educativa que engloba tots els nivells socials i generacionals. Eduquem a l'escola bressol, a l'escola i a l'institut, però no només aquí. També ho fem al centre cultural, a l'escola de música, a l'escola taller, al centre ocupacional, al parc, al casal, al pavelló, a peu de carrer, al museu o a l'escola d'adults. A Cambrils apostem per una educació en mans dels seus ciutadans. Hem de saber extreure el millor dels recursos que ens envolten per millorar i enfortir les nostres relacions. Fomentem una convivència enriquidora i cohesionada que millori la qualitat de vida i formi una xarxa ciutadana on cada persona esdevingui un agent educatiu. Cadascú de nosaltres ens construïm a partir de la nostra pròpia experiència i és precisament això el que hem de saber compartir amb aquells que ens envolten. I això ho fem quan ens relacionem amb les altres persones, sigui quina sigui la seva condició, procedència, edat o sexe. El fet de compartir visions diferents ens educa i fomenta el nostre creixement tant individual com col·lectiu. Em dic Adrià, tinc 8 anys i jugo a l'equip de futbol del CEIP Cambrils. Em dic Joel, tinc 6 anys. M'ha agradat jugar a futbol perquè puc jugar amb els meus amics. M'ha agradat jugar al futbol perquè m'ho passo molt bé. M'agrada trobar-me amb els meus amics i jugar amb ells. Els més petits també volem un projecte educatiu per Cambrils. L'educació a Cambrils és compromís de tots. Per millorar-la ens cal l'experiència de cadascú de nosaltres, per plantejar i aportar noves propostes. Gràcies al projecte educatiu de ciutat, a Cambrils engeguem un procés participatiu on t'escoltem perquè tots i totes tenim molt a dir. A la nostra ciutat tots tenim un paper primordial. I tu també.